Bé, doncs bon dia i bona hora. 1-1, la selecció espanyola aconseguia un valuós empat davant Alemanya i es troba ja només un punt dels vuitens de final del Mundial. Amb una única novetat respecte a l'11 davant Costa Rica, Carvajal, Párez, Pilicueta, els de Luis Enrique van disputar un duel molt complet davant la Mannschaft. Després d'una primera meitat molt intensa i on Dani Olmo estavellava una pilota al travesser, els gols arribaven a la segona. Álvaro Morata, que entrava en lloc de Ferran Torres, obria la llauna al 62 després d'una gran assistència de Jordi Alba que deixava Alemanya contra les cordes i virtualment a un pas fora del Mundial. Per aquest motiu, Flick posava tota la carn a la graella i amb més cor que cap, Füllkrug aconseguia l'empat a 1 definitiu al 82 aprofitant un desajust de la defensa de la Roja. Des dels mitjans, precisament, van poder escoltar, entre d'altres, a Jordi Alba, que tornava a quallar una gran actuació i que feia un anàlisi positiu d'un duel molt igualat. Creo que ha sido un partido igualado, de dos equipos que quieren jugar la pelota, bueno, que quieren tener el dominio del balón. Creo que bueno, hemos creado ocasiones en la primera parte, no hemos podido meter gol y luego pues bueno, una jugada buena del equipo ha podido meter Álvaro y al final pues bueno, nos han empatado, una jugada desafortunada para nosotros, pero bueno, ahora hay que seguir a Japón e intentar poder ganar, ¿no? Per Japó i amb Jordi Alba i Déu més, perquè per mi va ser els més destacats d'aquesta selecció. Sí, va jugar molt bé i realment el que sorprèn és el seu nivell o la seva seguretat a darrere, no? Perquè a davant amb el Barça més o menys sempre ho ha portat, sempre ha mantingut el nivell, però tan segur a darrere i tan ràpid, tan expeditiu, la veritat que ho està fent molt bé. Saps el que no vaig entendre? Que fos el jugador substituït, ell en lloc de Carvajal, que per mi Carvajal... Sí, jo crec que... Bueno, no va millorar Pilicueta. Jordi Alba es queixava d'un cop a l'esquena, en un salt, sí. Potser per aquí van tirar de precaució i van tirar el canvi, però per nivell, no, per rendiment, com tu dius, no s'ho mereixia. D'altra banda, Luis Enrique també, hola, es mostrava satisfet pel partit i reconeixia que hauria signat trobar-se en aquesta situació abans de començar el torneig. Yo creo que cuando vea el partido me va a gustar más de lo que la sensación que tengo ahora mismo al acabar. De todas maneras, cualquiera que piense a priori en las dos primeras jornadas de nuestro grupo, que en teoría es el grupo de la muerte, el único grupo que en el sorteo despertó y nos dicen que vamos a estar líderes y depender de nosotros y que nos vale hasta el empate, pues yo lo firmaría. Exactamente, yo creo que hemos estado muy cerca de batir a uno de los grandes rivales y bueno, ahora está él más contra las cuerdas que nosotros, en teoría, o sea que por lo tanto nosotros empatando... En el grupo de la muerte, el único grupo que despertó un incluso que le hizo ensuciar el slip, el boxer o el tanga, según lo que llevase, ¿no? No es mi caso porque yo los tengo bien puestos en este caso, però a lo mejor ellos sí que les pasó, Què li va faltar a la selecció per emportar-se el partit? Jo crec que una miqueta de seguretat a darrere. Hi havia moments, sobretot a la sortida de pilota, que generava l'ai, que... Con Unai Simón retrasando demasiado la pelotita, y dices, hostia, tira para adelante. Tira para adelante. Que feien patir en Unai aquest sentit. Simón per mi s'ho reforçat, del partit d'ahir. Sí, eso sí, però... I després... Jugar tan atrás, venga, tira para adelante, hombre. Una miqueta a dalt, no? En van tenir 2 o 3 de molt clares que es van escapar. Una mica més de... Sí, sobretot d'estar clarividents en els metres finals. Unai Simón, com et deia, per mi reforçat. Morata també. Ja crec que tenim el dilema de si ha de ser titular o no. 2 estonetes, 2 gols. Sí. I Ansu inèdit, que ahir jo crec que el treure una estoneta perquè també vaig veure Dani Olmo molt cansat en el tram final. Però... És sorprenent perquè Luis Enrique va dir que volia tenir a tothom endollat i tal. Han jugat pràcticament el mateix 11 un partit que l'altre, no és la novetat de lateral dret, i els canvis van ser els mateixos. Els 4 homes que van entrar de refresc van ser 4 homes que també van entrar el primer dia. Correcte, bé, doncs amb el pilot automàtic, i com us dèiem, Espanya ho té tot de cara per estar als vuitens de final. Amb un empat contra el Japó s'asseguraria la classificació, tot i que Luis Enrique ja deixava clar que no sortiran a especular. Bueno, me gusta en general la actitud que tenemos y la intención desde el principio de ir a por el partido y no especular. Eso creo que es una cosa que caracteriza a la selección y ahora vamos a ir al último partido sin especular, aunque nos valga el empate. Vamos a intentar ganar nuestro partido y pasar como primeros de grupo. Confianza máxima en
en lo que hacemos y cómo lo hacemos. Pues Exactamente. eso, Lucho, ¿eh? Sí, nosotros vamos a por los 4 puntos que le podemos sacar a Japón, 3 por ganar y luego el puntazo de la bandera. Molt bé, sí Ahí senyor. Un Luis Enrique que, per cert, ell va comentar que era un dia també molt especial per ell perquè hauria estat l'aniversari de la seva filla Xana, que ens va deixar, doncs, això, fa un parell d'anys. En l'altre partit del grup E, Costa Rica superava 0-1 al Japó i ara mateix, doncs, Espanya lidera el grup amb 4 punts, seguit del Japó i Costa Rica amb 3. Alemanya el tanca amb només 1. Per tant, la darrera jornada prevista per dijous entapararà l'Espanya-Japó i l'Alemanya-Costa Rica amb tot per decidir. Espanya en tindria prou amb un empat per ser vuitens, però si perd també té un cert marge d'error. Els deixaria fora la victòria de Costa Rica contra Alemanya o una golejada d'Alemanya per 7 gols o més. És així, oi? A priori, amb 7 gols o més, només val l'average general. En aquest cas no compta l'average particular en el Mundial. Per tant, seria una suma i una resta. Gols que sumi Alemanya i que resti Espanya en aquesta derrota. Correcte, i Alemanya, doncs, per passar sí que ha de guanyar Costa Rica i esperar que Espanya faci els deures. Que també llegia, si Espanya es deixés perdre contra el Japó, tenint en compte que Alemanya difícilment, bueno, no vull avançar fets, però que Alemanya difícilment guanyaria 7-0 o més a Costa Rica, doncs si Espanya perd contra Japó, directament elimines Alemanya, evites el Brasil fins a la final i et tocaria Portugal o Suïssa a quarts. Vull dir que no sé si ja hauríem d'anar traient calculadores i fent el compte de la lletera. No vamos a especular. I Uruguai... Correcte, aquestes coses. En fi, doncs, empat a 1, Espanya cada vegada més a prop dels vuitens de final. La Roca.